l'Espanyol està on es mereix i on sempre ha estat. Són 121 anys d'història. Dintre d'un mes la Fundació ens presentarà el llibre que han fet una actualització de la nostra història, són quasi 800 pàgines, i som un club que formem part de la història de la ciutat i que sabem patir, sabem aixecar-nos, som lluitadors, som fundadors de la Lliga, jo crec que molt orgull de poder avui celebrar els 121 anys. Al soci li vam dir dues coses, al seguidor de l'Espanyol li vam dir dues coses. Presentarem un llibre que tindrà un darrer capítol, i aquest darrer capítol dirà: hem tornat a primera divisió, i aquí està el llibre. Farem un acte molt particular per presentar el llibre, volem congregar com un acte públic a tots els nostres socis, afeccionats, a tota la gent que sent l'espanyolisme, per presentar un llibre d'aquestes característiques. Serà exactament això que veieu, amb una història de la que ens enorgullim i que podré veure capítol per capítol. Això ho podrem tractar molt pormenoritzadament. Hem tingut un equip d'historiadors encapçalats per en David Tolo, que ha fet una feina magnífica, i ens sentim absolutament orgullosos de tenir un producte com aquest. Quin somni podem tenir a l'Espanya? Pues guanyar la nostra primera Lliga, anar a la Champions, aquests són els nostres somnis. Avui la nostra realitat quina és? És la que és, i no tenim que enganyar ningú. Tenim que anar objectiu, però el que volem, i és molt il·lusionant, tenir totes les circumstàncies a favor que avui tenim. Tenim un patrimoni construït, tenim molts fons propis, no tenim deute, tenim capacitat d'inversió, aprofitar aquest moment històric per fer créixer el club i situar-lo al capdavant de la Lliga Espanyola.